doncs, la moció conjunta dels grups municipals de CUP, Iniciativa i ARC+, per la millora de l'accessibilitat a l'estació dels Ferrocarrils Generals de la Floresta. Té la paraula senyor Piqué. Moltes gràcies. La moció que tots vostès han pogut llegir, la seva versió doncs, presentada conjuntament amb Iniciativa per Catalunya i Esquerra Més, doncs, neix d'una demanda del col·lectiu de la gent gran de la Floresta que posa sobre la taula la necessitat de resoldre un tema d'accessibilitat a l'andana sentit Barcelona. Val a dir que l'andana sentit Sant Cugat té el tema resolt des de fa força anys, raó per la qual ningú no entén el perquè d'aquesta discriminació en funció de la procedència. Estem parlant, per tant, d'accessibilitat, d'una accessibilitat que ja es va abordar quan en el seu moment es va instal·lar l'ascensor existent. Estem parlant de facilitar l'accés a una plaça que té un desnivell de més de 6 metres i per accedir-hi cal fer-hi una volta de més de 150 metres amb un desnivell considerable, la qual cosa fa inviable en termes d'accessibilitat d'una altra alternativa. Estem parlant d'una petició antiga, molt antiga, i que no ha tingut mai resposta per part de cap administració. Estem parlant d'accessibilitat en un barri ple de barreres arquitectòniques, moltes de les quals es podien haver anat resolent a les múltiples actuacions que s'han fet en la via pública. Tothom recordarà el carrer Diputació, un carrer que va ser arranjat en un any dues vegades i que les barreres arquitectòniques es van deixar exactament al mateix lloc. O en el mateix sentit, el passeig de la Floresta, que era repavimentat sencer i les barreres arquitectòniques van quedar en el mateix lloc on eren abans. Senyora Conesa, en el pregó de la Festa Major de la Floresta, el col·lectiu de la gent gran li va demanar, ens van demanar, entre altres coses, solució a aquesta demanda. Recordo que vostè ens va dir, tot acceptant, que era una petició plena de sentit que caldria resoldre-ho. Ara tenim l'oportunitat per fer-ho. Podem mirar de buscar arguments per no fer-ho, i en trobarem, segurament, eh? O podem fer al revés, buscar arguments per fer-ho, per tirar-ho endavant, i també en trobarem. Es tracta d'això, justament. Estem parlant d'una quantitat de 150.000 euros, en xifres que vostès han proporcionat, i de 3.000 euros de manteniment a l'any. Vostès sabien que l'any 2011 els 100.000 euros de lliure disposició de la Floresta van ser retirats a causa de les retallades que l'Ajuntament va fer? Ja en tenim 100.000. Vostè recorda que l'any 2012, 13, 14, fins ara els diners de lliure disposició van ser reduïts en 20.000 euros per any per la mateixa raó i encara no s'han pogut restaurar? I en tenim, amb escreix, la quantitat que seria necessària. Però en qualsevol cas no mirem enrere. Això són arguments per posar damunt de la taula. Senyora Conesa, de vegades vostès han donat exemple de saviesa canviant el sentit del vot en el mateix ple. Avui no es tracta d'una discussió ideològica, estem parlant d'accessibilitat, de resposta a aquelles persones que confien en l'administració justament per no sentir-se discriminats. Ara que farem el centenari de l'arribada dels ferrocarrils del Generalitat de Catalunya, no seria bona manera de celebrar-ho, això? Que totes les estacions, evidentment també la de la Floresta, responguessin criteris d'accessibilitat. Vostè, en la seva intervenció inicial, com a resposta a un dels veïns de la Floresta, ha fet referència explícita a la voluntat de buscar una solució, insistir davant de l'empresa de Ferrocarrils de la Generalitat per buscar, bueno, en definitiva, donar resposta a això. Si mirem la... ho dic en altres paraules, l'esmena que vostès han presentat no enquadra amb el que vostè m'ha dit. En absolut. L'esmena fan referència senzillament a buscar una alternativa per garantir una accessibilitat segura. Res més. Si mirem la moció que hem presentat, fins i tot que ha estat modificada amb aportacions de partits que la signaven després, si em deixa, realment, faré la lectura del punt 3, que jo crec que vostès s'hi podien sentir identificats i fins i tot donar-hi suport, perquè respon també al que vostè ha apuntat abans, que diu prendre el compromís d'execució de l'obra referenciada, tot establint els convenis de cessió, corresponsabilitat i actuacions que siguin necessaris per tal que es desenvolupi durant l'exercici pressupostari de l'any 2017. Així com pactar amb Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya una fórmula econòmica que permeti un finançament efectiu de l'actuació. En qualsevol cas, l'Ajuntament pren el compromís d'execució substitutiva, si fos el cas, una vegada realitzats els convenis apuntats de l'obra sense perjudici de la reclamació econòmica que pertoqui a l'empresa de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies. Clar, quan jo parlava del 2011 i dels diners de disposició que es van haver de destinar a altres prioritats, el que volia posar damunt de la taula
és que aquests diners segurament es podrien haver invertit perquè en el seu moment havien estat, només era això, no eren aquests diners nous, i tampoc pretenia rescatar-los o reclamar-los de la taula, que són diners que en un moment donat no es van invertir en el barri per les raons que fossin, com vostè ha explicat. L'altra cosa, vostè parla de que la major inversió que s'ha fet en els drenatges de la ciutat és la Floresta. Jo no ho discutiré, això. L'únic que li demanaria, en tot cas, si posem el rang d'anys, entre quan i quan. En 100 anys, probablement, no seria ben bé això. Però aquesta discussió no aniria enlloc. Una última cosa, només. Jo el que he fet, com a president del Consell de Barri, és traslladar aquí allò que he traslladat a vostès en altres moments, en altres reunions. La petició aquesta que ha arribat aquí ve a partir del col·lectiu de gent de la Floresta i rep el suport de molta altra gent del barri. Això també crec que és important que quedi clar. No és un caprici de la CUP, ni d'Esquerra, ni d'Iniciativa. És una petició que arriba i com toca, la fem arribar allà on toca. Gràcies.